Les obres que aquests dies encara s'estan fent a l'Institut Marta Estrada, a Granollers, han obligat a fer canvis d'ubicació en aquest inici de curs. Aquest dijous i divendres els alumnes de primer i segon d'ESO iniciaran el curs al pavelló Congost i la setmana que ve tots els cursos de secundària faran classe en diferents espais de Roca Umbert. La Generalitat ha hagut d'assumir el retard i ha demanat a l'Ajuntament de Granollers que busqués un emplaçament provisional, almenys fins al 23 de setembre. La idea és que és això, que el dia 23, em sembla que és dilluns, doncs ja puguin entrar a l'institut, pel que ens diuen, bueno, doncs les obres, al ritme que anaven, en principi haurien d'estar ja acabades, i per tant poder utilitzar els espais. En el cas que cap a final de setmana es veiés que no, m'imagino que ens avisarien i miraríem si podem repetir la fórmula Roca Umbert en funció doncs, també de la disponibilitat d'espais. Però més enllà d'aquest contratemps, a la comarca la resta de centres d'educació primària i secundària han obert avui amb normalitat. A l'Institut El Tiler de les Franqueses, per exemple, ha començat el curs amb més de 500 alumnes. Pels qui comencen la secundària, aquest és un dia especial. Hem d'intentar mantenir aquesta il·lusió que tenen els alumnes quan estan a primària per l'aprenentatge, aquesta curiositat, hem de mantenir tot el possible fer que això no es perdi, no? És un dels objectius fonamentals. Per tant, fem moltes activitats que siguin de captació, que siguin engrescadores i que els puguin motivar. A les Franqueses aquest curs hi haurà prop de 3.500 estudiants. A Granollers la xifra frega els 9.500 i a la Garriga supera els 3.000. A Canovelles aquest curs hi haurà més de 2.000 alumnes entre infantil, primària i secundària.